s'arriba a la tercera edició convertida en la Denim Street Life. Aquest divendres al migdia s'ha fet la inauguració oficial amb l'alcalde, els impulsors de la iniciativa i els grups polítics. Terrassa en Comú i la CUP hi han faltat per ser crítics amb el certamen. Bona nit el Ple ha aprovat la liquidació definitiva del contracte de d'aigües quan finalitzi la pròrroga forçosa de 6 mesos al juny de 2017. Tots els partits hi han votat a favor, menys el Partit Popular que s'ha extingut. No L'interès públic no tinguin cap, El Terrassa rep la visita aquest diumenge de la Junquera. Els empordanesos acaben de pujar de categoria, tenen un punt menys que l'equip local i encara no coneixen la derrota. El TNT 2016 ja està en marxa. Els dos primers espectacles de dijous han exhaurit les entrades. En quatre dies es representaran 32 propostes escèniques. Arrenca la tercera edició de la Fira del Taxà convertida en la Denim Street Life. Durant tres dies, el centre es convertirà en un gran aparador de la moda taxana. Aquesta vegada, els 13 contenidors s'uneixen 10 food trucks. La Fira del Taxà arriba a la seva tercera edició aquest cap de setmana convertida en la Denim Street Life. Aquest divendres al migdia s'ha fet la inauguració oficial a la Rambla encapçalada per l'alcalde, diversos responsables municipals i grups polítics i els impulsors de la iniciativa, l'associació Terrassa Centre. Hi han faltat els representants de Terrassa en Comú i la CUP, crítics amb el certamen. Durant tres dies, 13 contenidors seran un gran aparador on els comerços terrassencs mostraran les darreres tendències en moda texana. Aquesta vegada, a les degustacions del mercat de la independència, s'hi afegeixen 10 food trucks. Una activitat innovadora, creativa, que a més a més combina diverses activitats culturals, artístiques, comercials, gastronòmiques, i que esperem que una vegada més ens ompli la rambla, la rambla de, de Terrassa de Vida. La cultura, la ciutat... El comerç ha d'anar tot lligat amb un país mediterrani, doncs què més que estar al carrer que ens agrada tot, i aquest any hi ha la novetat de l'esfoltrac, perquè la gent, a més a més de comprar el que vol també, doncs és menjar. El complement el posa en una trentena d'activitats, com les actuacions musicals de diversos estils. Al tram -sot de la Rambla hi haurà un escenari per al rap, mentre que a l'aula de música s'hi podrà escoltar jazz i blues. També hi haurà espai per als alumnes de les escoles de música i per als més inquiets, tallers temàtics de tenyit, estampació i decoració de roba a càrrec de l'Institut Terrassa. El RAC hi posa un simulador de Fórmula 1 amb realitat virtual, una atracció que ja ha caparat totes les mirades. Sobre les crítiques que ha rebut la Fira per part d'alguns col·lectius, des de l'Ajuntament defensen que és una iniciativa que pretén promocionar la ciutat. Des de Terrassa Centre respecten totes les opinions i fan una crida per a que tothom sumi a l'hora de fer ciutat cosa a dir, nosaltres el que organitzem en positiu per, com deia, doncs donar vida a la ciutat, ajudar el comerç també a dinamitzar-se, i jo en aquest cas tampoc no, no voldria entrar perfectament respectuós amb, amb els posicionaments ideològics que, que tingui cadascú en aquest sentit. Nosaltres estem oberts al diàleg i si haguéssim volgut aquí un espai, doncs tindrien aquí un espai, que cap problema. No, en una ciutat doncs, hi ha moltes, molts pensaments diferents i tots són legítims i bons per la ciutat. La candidatura d'Unitat Popular vol regular la publicitat sexista a la via pública. Volen treballar conjuntament amb la regidoria de polítiques de gènere per estudiar com impedir aquesta mena d'anuncis. Pues no Davant la proliferació d'anuncis sexistes a l'espai públic de la ciutat, la portaveu de la CUP a l'Ajuntament de Terrassa, Maria Sirvent, ha expressat la necessitat de regular-los. Sirvent, situada al costat d'un exemple d'aquest tipus de publicitat, denuncia que aquests anuncis són una forma de pressió estètica i de violència simbòlica cap a les dones, els quals fomenten l'aparició de trastorns alimentaris o de depressions per manca d'autoestima. Nosaltres el que volem posar de relleu és que ens agradaria treballar amb la regidoria de polítiques de gènere i amb la regidora responsable, la senyora Malgares, en com podem regular que en l'espai públic no hi hagi anuncis d'aquestes característiques. Sabem que a vegades depenen de concessions amb empreses, com per exemple les cabines telefòniques, i entenem que en el moment en què es fa aquesta concessió, quan des de l'Ajuntament es marquen les bases, podem incidir en aquest aspecte, a part d'intentar han regular també que el que pertany directament a l'Ajuntament no, no hi hagi anuncis d'aquestes característiques. Maria Sirvent creu que aquest tema s'ha d'incloure en el reglament d'igualtat per poder-lo debatre. Els copaires també demanen a la Generalitat una regulació més restrictiva que arribi a compromisos amb les empreses que s'anuncien. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, el Sotmarí, ha estat aquest divendres a la Rambla d'Ègara. És el primer programa d'aquesta temporada que l'espai de ràdio surt a la superfície i es fa en directe des del carrer. En l'anterior temporada, el programa es va fer a diferents barris, aprofitant les festes majors. El magatzin conduït per Mariona Tomàs, ha estat al centre de la ciutat, on aquest cap de setmana conflueixen tres activitats. La Fira Dènim, el Festival TNT, i la fira del dibuix. El sodmarí ha abordat en les dues hores d'emissió tots aquests temes. L'alcalde de Terrassa ha fet una defensa de la sobirania i la independència del ple municipal en el procés de l'aigua. La sessió del mes de setembre ha aprovat la liquidació definitiva del contracte de mina d'aigües. Quan finalitzi, la pròrroga forçosa de sis mesos al juny de 2017. Tots els partits hi han votat a favor, menys el PP, que s'ha extingut. El Pla de l'Ajuntament de Terrassa ha reivindicat la seva sobirania i independència en el procés de l'aigua. Ho ha fet en una sessió en la que s'havia d'aprovar un termini administratiu però rellevant, la liquidació del contracte de Mina d'Aigües a Terrassa i la pròrroga per sis mesos. S'ha aprovat amb l'abstenció del Partit Popular i després d'acceptar una modificació interposada per ciutadans que té per objectiu controlar les accions publicitàries de l'empresa. Mina, si vol continuar fent campanyes informatives que no són informatives, sinó que ja comença a ser propaganda, i condicionar l'espai públic doncs, tenint en compte que hi ha un procés participatiu en marxa, doncs d'alguna manera poder aturar-ho en aquest ple amb el vistiplau de totes les forces polítiques. Terrassa en Comú, Esquerra i la CUP han defensat un cop més una gestió pública i directa de l'aigua, mentre que el PP ha dit que adoptar una postura sobre el model sense tenir les conclusions de la Comissió Político-Tècnica és temerari. Per això vull que hi hagi una comissió plena de tècnics i de persones que sí que en saben, que m'expliquin quines són les alternatives. I amb aquesta informació, no jo, el Partit Popular de Terrassa agafarà i prendrà una decisió. Però vostès, abans de conèixer aquestes dades objectives, ja la tenen. I això entenem des del Partit Popular de Terrassa que és molt perillós. En el debat era d'esperar, també s'ha contestat a l'exalcalde Manuel Royes després que la premsa defensés el paper de mina i apostés per una gestió mixta del servei de l'aigua. No sé si és una il·legalitat, una irregularitat, el que sí que és segur és que no hi ha solució de continuïtat. S'acaba una concessió de 75 anys, s'ha de liquidar i aquest Ajuntament es sobirà per decidir quin serà el futur model de gestió sense que hi pugui haver solució de continuïtat. I tenim exemples en altres territoris com l'àrea metropolitana en què en el seu moment es va plantejar una solució de continuïtat amb la mateixa empresa que un tribunal, un tribunal ha tombat. Mina afirma que el servei d'abastament d'aigua no és públic i ho repeteixo per a aquells als que els sap tan de greu que la relació entre Mina i l'Ajuntament sigui tan tensa. El servei d'aigua no s'ha de municipalitzar, el servei d'abastament d'aigua és públic de per si. Durant molts anys en aquest plenari doncs, eh, hi ha planat el fantasma de l'alcalde Rolles. I el que constatem amb aquest nou procés, amb aquesta presa de decisions pel que fa al servei de l'aigua, és que finalment, per fi, el fantasma de l'alcalde Rolles es comença a esvenir d'aquest ple. Per això volem felicitar l'alcalde Ballar. Gràcies però potser la resposta més contundent ha estat la del propi alcalde, Jordi Ballart, que ha rebutjat qualsevol tipus d'ingerència externa al procés. Malauradament, tots els partits, o la majoria de partits, tenen els seus barons. Aquí a Terrassa també en tenim un que ha aparegut aquests dies defensant més els seus interessos econòmics i personals que no pas l'interès públic, però no tinguin cap dubte que aquest alcalde, aquest govern, el PSC de Terrassa, defensarà sempre la transparència, defensarà sempre l'ètica en la gestió i defensarà sempre el, els interessos dels ciutadans i ciutadanes per davant, per damunt de qualsevol altre interès econòmic o personal. No en tinguin cap dubte, i amb això hi ha unitat plena en el PSC, malgrat aquests barons que han aparegut els darrers dies, ara que està tan de moda aquesta, aquesta paraula, no en tinguin cap dubte. Convergència i Unió ha votat també a favor del dictamen, encara que no ha participat al debat, tot i ser interpel·lada. Pròrroga en el servei de l'aigua i pròrroga també en la gestió dels autobusos urbans. L'oposició, però, ha acusat en aquest cas l'equip de govern de falta de previsió. El ple d'aquest setembre ha hagut d'aprovar una altra pròrroga en un altre servei, el de TMS, per la gestió dels autobusos fins a finals de 2017. En aquesta ocasió, l'oposició sí que ha carregat contra l'equip de govern, acusant-lo de falta de previsió. Des del Partit Popular, i fent un exercici de responsabilitat immens, votarem abstenció en aquest punt, eh, perquè no queda més remei que efectivament fer una pròrroga d'aquest contracte. Però hem de dir, i volem que quedi eh, expressament manifestat a, a l'acte, que des del Partit Popular entenem que actualment el servei de gestió d'autobusos i el, la xarxa d'autobusos de la nostra ciutat és un autèntic desastre. Estem assistint a un concurs de pròrrogues sobre pròrrogues i, i això demostra una vegada més doncs, la ineficiència no, de la gestió política de, no només d'aquest de, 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 govern, sinó de l'anterior no, també. La realitat és que en aquests moments no disposem de cap document que ens, permeti, que ens hagi permès avançar en una determinada opció. Per tant, estem pràcticament igual que fa un any i mig, que el maig del 2015, quan es va establir la, la, la pròrroga. Val a dir que, malgrat no es podia iniciar una nova modalitat de gestió, fins al 9 d'octubre del 2016, res impedia que prèviament s'haguessin fet tots els treballs per deixar-ho tot ingestit perquè en aquesta data pogués començar-se a dur a terme un concurs o una gestió directa d'aquest servei. Però sembla que pel senyor Armengol això no era prioritari, així ho van manifestar la comissió informativa, que hi havia d'altres feines a fer. No em vaig explicar bé, segur. Jo no vaig dir que això no fos prioritari. Jo vaig dir que prioritats n'hi havia moltes, que l'àrea de territori, per sort o per desgràcia, en tenia moltes, el, el tema dels autobusos, i tant, que és una prioritat, i tant, el mes d'abril es va crear aquesta comissió, que he anat treballant, és una comissió que, permeti'm que jo no la conegui en, en, en la seva totalitat, perquè penja d'una altra àrea, no sé exactament en quina fase es troben. Nosaltres agrairíem que donat que el tinent d'alcalde responsable eh, d'aquesta comissió politico-tècnica és el que se senta al seu costat en propers plens i en properes ocasions i donat que d'ençà de la darrera comissió politico-tècnica han passat dos mesos i mig, doncs tinguin a bé eh, comentar eh, temes tan importants i tan transcendentals per a la ciutadania de Terrasenca abans que arribi el següent ple. Moltes gràcies. Gràcies. Des de l'oposició també s'ha acusat de divergències internes a l'equip de govern sobre quin model de gestió és preferible per als autobusos. El tinent d'alcalde, Marc Armengol, s'ha referit a una sessió plenària de fa tres anys. El que tenim vigent, el que tenim vigent, o sigui, el mandat vigent que es va aprovar en el ple l'any 2013 és el d'una concessió, és el de la gestió indirecta, que vostès també el van votar a favor, iniciativa, el va votar a Convergència, em sembla que es va ser per unanimitat. La pròrroga s'ha aprovat amb una esmena de Ciutadans perquè el ple pugui controlar la publicitat de TMS i evitar que enmig d'un concurs es pugui fer propaganda de l'empresa. D'altra banda, la sessió també ha aprovat amb caràcter d'urgència la compra de dues caixes de canvi per als busos. La primera sessió plenària del nou curs polític també ha servit per acordar la renovació del pla de promoció de la bicicleta. Totes les formacions amb la participació d'algunes associacions faran aportacions per adaptar l'anterior document a la nova realitat plantejada al Pla de Mobilitat. Tots els partits municipals posaran sobre una mateixa taula les seves aportacions per renovar el Pla de Promoció de la Bicicleta, signat a Terrassa el 2012-2013. L'acord neix d'una proposta presentada al ple de setembre pel Partit Popular que tot i veure'n rebutjats alguns punts, s'hi ha vist com prosperava el consens per adaptar l'anterior versió a la nova realitat plantejada pel Pla de Mobilitat. La utilització de l'espai públic per part de tots els usuaris de la via, vianants, ciclistes, conductors, etc., etc., pot generar tensions o discrepàncies. Quan un vehicle, un cotxe, que vostès eh, no donen suport o que volen eh, limitar, s'assalta Se un semàfor en vermell, hi ha un policia que si ho veu, para el vehicle i li posa una sanció. Això està passant a dia avui amb ciclistes? No. I és que les discòrdies entre els populars i la resta de partits, excepte Ciutadans, que els ha donat suport, s'han centrat en aquells punts en què el Partit Popular demanava fer incidència en l'educació viària per a tots els usuaris de bicicletes, la millora de la senyalització i el control d'ús en espais públics per part de la policia municipal especialment Terrassa en comú, Esquerra Republicana més i la CUP. I hem vist una porta a multar els ciclistes amb sancions equiparables a les dels vehicles a motor. En el moment en què equiparem les, infra... les infraestructures de les que gaudeix el vehicle privat a les infraestructures de les que gaudeix la bicicleta, potser podríem parlar de sancions en igualtat de condicions i crec que prèviament a parlar de sancions ens queda moltíssima feina per fer. Votarem a favor d'aquesta proposta del Sr. Rodríguez del PP, però però tampoc no compartim els matisos de fiscalització, de control eh, que ell ha volgut donar a aquesta proposta. No creu vostè que és millor incrementar aquesta dotació policial pel que fa a l'educació viària, perquè vostè està preocupat per l'educació viària, que no pas eh, l'increment eh, de sancions? Jo crec que sí. Jo crec que sí. I de fet, permeti'm, jo crec que vostè també ho creu. Posar l'accent amb la penalització d'aquell que és el més feble en aquests moments a l'espai públic, eh, perquè és la bicicleta respecte als vehicles a motor, segurament ens estarem equivocant. Jo crec que si realment estan a favor d'un ús cívic de la bicicleta, no només cal l'educació, que també, i no ho neguem, Cal que recolzin mesures com les que proposa el Pla de Mobilitat Urbana, que recupera espais perquè les bicicletes puguin desenvolupar el seu funcionament d'una manera segura. Tot el que proposa, d'alguna manera, està, està contemplat en el Pla de Mobilitat que es va aprovar el mes de maig. El que ens sorprèn és que vostè faci aquesta proposta havent votat en contra d'aquest pla. A l'hora d'elaborar la renovació del pla de promoció de la bicicleta, hi ha hagut acord també en comptar amb la participació d'associacions com el Bici Terrassa Club, entre altres, perquè hi aportin idees basades en l'experiència dels seus integrants. Potenciar la reutilització de llibres, les biblioteques populars o l'ús d'internet a baix cost. Això és el que promou Esquerra Republicana de Catalunya més amb la proposta aprovada al ple sobre el coneixement compartit. Per aconseguir-ho es crearan línies de subvencions a entitats sense ànim de lucre perquè desenvolupin projectes. Esquerra Republicana de Catalunya, més Terrassa, aposten per un ús compartit i comunitari del coneixement a la ciutat. A partir de la creació de diverses línies de subvencions, són partidaris de potenciar la tasca d'entitats sense ànim de lucre perquè desenvolupin projectes de socialització o reutilització de llibres, així com la creació de biblioteques populars i de circuits de donació de llibres. Un llibre en mans d'una persona esdevé una, una propietat, en mans de moltes, esdevé un valor de, de comunitat. Aquí parlem de crear cultura de ciutat, parlem d'una ciutat que aposta per promocionar el coneixement en benefici de la comunitat. Cal superar la, la visió del coneixement, del coneixement com a com objecte del coneixement eh, privatiu i cal apostar per aquells projectes que obren l'accés i el desenvolupament al coneixement i, i a, trans, a transmetre'l. La proposta aprovada al ple de setembre, malgrat l'abstenció del Partit Popular, no oblida les noves tecnologies. Aposta per informatitzar aquestes entitats i dotar-les d'infraestructures comunitàries que garanteixin l'accés a maquinari i programari lliure i l'ús de les telecomunicacions d'internet a baix cost no es parla de quantia, directament una proposta i aprovar això nosaltres no ho podem, no ho podem fer perquè són calés de tots els ciutadans de Terrassa que, òbviament, encara que les intencions de la proposta són molt bones, eh, potser hi haurien unes altres prioritats o no. Però, en tot cas, com que no especifica la quantia, no hi donarem suport. Votarem abstenció. Aquestes subvencions estan regulades per unes bases específiques. És en aquestes que es poden apuntar criteris que precisament contemplin i parteixin de la desigualtat actual i, per tant, puguin aplicar mecanismes i criteris que tendeixin a l'equitat. Reutilitzar, reaprofitar, reparar béns és no només una qüestió d'exigència mediambiental, sinó també una forma favorir la cohesió social i la convivència a les ciutats on molt sovint es creen situacions d'aïllament i d'isolament entre les persones. Una qüestió que nosaltres també sol·licitàvem és demanar a la Generalitat que es recuperin els ajuts que ja hi havia a l'intercanvi de llibres i que van desaparèixer fa ben poc. Cal dotar a la ciutadania d'unes competències que els permetin ser autònoms i en aquest cas a través de l'accés a les noves tecnologies ho podran aconseguir. Tindran eines suficients per no ser analfabets digitals i a partir d'aquí trobaran segur el camí cap a la lectura. Finalment, es vol continuar promovent que des de l'Ajuntament s'estableixin contactes amb operadors i empreses relacionats amb el món de la comunicació i internet per tal d'avaluar les possibilitats de cooperació mútua amb el propi consistori. Més temes del ple. Una proposta de ciutadans ha estat rebutjada després d'un llarg debat sobre la relació entre Espanya i Catalunya, la protecció dels drets humans i la medalla de la ciutat a Àngels Poc han estat altres punts de l'ordre del dia. Ciutadans ha obert la porta al debat supramunicipal en sessió plenària amb la proposta de rebuig a la resolució del Parlament relativa a l'informe i conclusions de la Comissió d'Estudis del Procés Constituent. El partit taronja hi demanava també el rebuig del consistori a qualsevol iniciativa il·legal per part de les institucions catalanes i dels seus representants i càrrecs públics el Partit Popular ha estat l'única força municipal que els ha donat suport, tot i que no ha volgut entrar en el llarg debat generat en tractar-se, segons el seu portaveu, d'una qüestió d'àmbit parlamentari. La CUP, Convergència, Esquerra Republicana més, Terrassa en Comú i també el PSC s'hi han posicionat en contra, cadascuna amb els seus motius i arguments, però coincidint en la necessitat que la relació entre Espanya i Catalunya demana un canvi. Si bé els socialistes són partidaris del federalisme i el diàleg, la resta de formacions es refermen en el dret a decidir i en escoltar la voluntat del poble. Després d'una hora de debat, la proposta no ha progressat. Sí que ho ha fet, en canvi, la presentada des de Terrassa en Comú en relació a la contractació pública de mecanismes de lluita contra la vulneració del dret internacional dels drets humans i del dret internacional humanitari. Tan sols el Partit Popular s'hi ha abstingut. Finalment, el ple de setembre ha aprovat per unanimitat la concessió de la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa a Àngels Poc i Comas. L'actriu terrassenca va morir el març de 2015, als 66 anys, i se li reconeix la trajectòria cultural i professional en teatre i cinema, convertint-se en una figura significativa a l'escena catalana. El PSC de Terrassa ha cancel·lat el viatge a Madrid que havia de sortir aquesta mitjanit per donar demà dissabte suport explícit al secretari general en funcions del PSOE, Pedro Sánchez. Els socialistes terrassencs han fet cas a la petició de la direcció del PSOE de no fer cap manifestació davant les portes de la seu del carrer Ferraz. Com a alternativa, els militants viatjaran al poble natal d'Ernest Lluc per honorar el socialista assassinat per ETA l'any 2000. L'alcalde Jordi Ballar, que havia d'anar a Madrid, també participarà en aquest altre viatge substitutiu. <fixi> I en esports, el Terrassa rep la visita aquest diumenge de la Junquera. Els empordanesos acaben de pujar de categoria i tenen un punt menys que l'equip a Garenc. A més, encara no coneixen la derrota. Joan Grasa torna a la convocatòria i també ho podria fer Mar de Val. Després de l'empat contra el Sabadell a la Nova Creu Alta, que va tenir gust de derrota, el Terrassa afronta en les properes dues setmanes un calendari exigent amb els equips de la part alta de la classificació. El primer d'ells és aquest diumenge a l'Estadi Olímpic contra la Unió Esportiva La Junquera. Tot i pujar de categoria, els empordanesos estan fent un molt bon inici de temporada i encara no coneixen la derrota amb un balanç de dues victòries i quatre empats, l'últim contra la muntanyesa. Són sisens amb deu punts a només un dels agrencs que ocupen la quarta posició. L'èxit recau en la rendibilitat dels gols que marquen i en una sòlida defensa. Presenten un dels pitjors atacs de la categoria, amb només 4 gols en 6 partits, però només n'han encaixat 2. Surt el gol a dos punts i mig, llavors és una mitjana molt alta. Bueno, també hem de tenir en compte que és un equip que el que més potser preocupa és els pocs gols que encaixa. És un equip que defensivament eh, posa un bloc defensiu molt fort, amb, amb ajudes constants i treballa molt bé el tema del contraatac bueno, ja l'hem mirat, l'hem estudiat i sobretot haurem de tenir molt de compte amb aquestes transicions que fan a nivell d'ofensiu que, que ens poden fer molt mal en un camp molt gran. partit fàcil no serà, eh, ells vindran aquí a... Doncs, bueno, són un equip molt sòlid defensivament, com t'he dit abans, i, i bueno, també han puntuat fora de casa. I, i bueno, jo penso que vindran aquí a, a tancar-se i, i esperar les comptes, però bueno, ja, nosaltres tindrem que sortir a guanyar des del primer minut perquè sabem que, que serà molt difícil. Precisament Joan Grassa serà una de les novetats de la convocatòria després de perdre's els últims quatre partits per lesió. L'altre podria ser el migcampista Marc Daval, el darrer fitxatge, que ha vingut per cobrir la baixa de Fran operat aquest divendres amb de la seva greu lesió de genoll. Sí, bueno, Marc ens dona aquesta, aquest, aquest temple a mig del camp, que aquest joc que, i aquesta, sobretot aquesta pausa i aquest equilibri que, que de vegades ens ha faltat, o que, o que només hem tingut dos jugadors per poder treballar amb aquest, amb aquest joc quan un cop França ha lesionat, perquè és un jugador amb molta experiència en categoria superior i l'hem d'utilitzar molt, o sigui, el, té un joc, un joc agressiu, defensiu i una bona presència en atac. Joel Luceño Soriano serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. L'Embol Terrassa busca una temporada més l'esperat ascens a la categoria superior. L'equip local debuta aquest dissabte al pavelló de Sant Llorenç contra el Sant Joan d'Espí B. La temporada passada a l'Embol Terrassa es va quedar a les portes de l'ascens a la Lliga Catalana, però aquesta campanya el conjunt que dirigeix un cop més Jordi Valdivia buscarà no cometre els mateixos errors per pujar de categoria. Per aconseguir-ho, el club confia en el mateix bloc de jugadors. S'han produït tres baixes i només un sol fitxatge, el de l'extrem Jairo Gómez, procedent del Sant Joan d'Espí. Les altres incorporacions provenen del senyor B, els laterals Víctor Martínez i Benjamín Raya i el pivot Andrés Huizo. El debut dels agarencs a la primera catalana serà aquest dissabte, rebent la visita del Sant Joan d'Espí B. L'escenari del partit, però, serà el pavelló de Sant Llorenç a tres quarts de sis de la tarda. Coincidint amb el debut a la Lliga, l'Envol Terrassa estrenarà nova equipació, després de l'acord al qual s'ha arribat amb la roba esportiva Hummel. Un total de 22 esportistes terrassencs van representar la ciutat als Jocs Olímpics i Paralímpics de Rio de Janeiro d'aquest estiu. Per a 12 d'ells va ser la primera experiència en la màxima cita esportiva a nivell internacional. Per seguir la tradició de cada 4 anys, aquest dijous el regidor d'Esports, Dani Nart, ha demanat al ple que s'atorgui la medalla de la ciutat a l'esperit esport esporti... esportiu a aquests esportistes que debutaven en una cita olímpica o paralímpica d'aquests eh, 22 esportistes, 10 ja van participar en altres Jocs Olímpics, a Atenes, Pequín, Londres, i els hi va ser concedida la medalla de la ciutat al mèrit esportiu en reconeixement eh, a la seva trajectòria. Doncs, per donar el mateix tractament i reconeixement, tot agraint l'esforç realitzat als esportistes, que per primera vegada en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Rio 2016 han contribuït a aquesta destacada presència de l'esport terrassenc en un esdeveniment d'aquesta transcendència. Proposo iniciar els tràmits de l'expedient per atorgar la medalla de la ciutat de Terrassa a l'esperit esportiu. Fa sis mesos que la nova junta directiva del Club Natació Terrassa va acomiadar el seu director general, Javier Honorato. L'objectiu dels nous responsables era donar un canvi a la gestió del club, abandonant el model de direcció unipersonal amb la creació de la figura del gerent. Aquest divendres el club ha comunicat que Gaspar Company, l'exsecretari tècnic del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa és el nou gerent de l'entitat esportiva company s'ajustava més, segons assenyala el comunicat, al perfil entre totes les candidatures presentades. Gaspar, company Cruzelles, nascut a Terrassa ara fa 55 anys, en porta 47 com a soci del club. Ha estat nedador i vaterpolista, és professional de l'educació física i l'esport i, a més del Consell Esportiu, va estar durant 10 anys al servei d'activitats esportives del Consell del català de l'esport Aforament complet en els dos primers espectacles del TNT. El teatre principal s'ha omplert aquest dijous per presenciar l'estrena estatal de l'espectacle 4 de l'argentí Rodrigo García. Prèviament s'havien exhaurit les entrades per assistir a l'obra del xilè Chalo Tolosa. Una temporada més, el festival TNT es posa en marxa amb una de les actuacions més esperades del cartell. Aquest dijous, el teatre principal s'ha omplert de goma com per presenciar l'estrena a l'estat espanyol de l'espectacle 4 de Rodrigo García. El dramaturg argentí generava diferents tipus d'expectatives entre el públic a l'entrada del teatre. Bueno, espero trobar-me realment una cosa que em remogui, no? que realment quan surti d'aquí ja sigui que estigui enfadat o estigui content, però que em remogui emocionalment una cosa que, que em feia pensar. És un estil trencador, o sigui, de, de trevit. protesta, atrevit, o sigui, és una manera de, de criticar no? doncs moltes coses del món actual. Com ja sabeu, això és una bomba, cada any, TNT, ja ho sabeu, doncs em motiva a veure companyies noves, propostes noves i teatre català. Vinc sempre perquè sempre és una sorpresa, les obres aquestes que es fan el, el dia de l'estrena són una qualitat sempre garantida i, i sempre esperar trobar-te alguna cosa trencadora. Els espectacles de Rodrigo García destaquen per una posada en escena atrevida i trencadora. El seu enfocament es basa en canviar el text a favor d'una escena poètica amb l'ajuda d'actors humans i animals, imatges, materials lleugers i música. S'inaugurava així, de manera oficial, la mostra del Terrassa Noves Tendències 2016, a través d'un espectacle que de ben segur no ha deixat ningú indiferent. Arrenca una nova edició del TNT i ho fa com és habitual amb una excel·lent resposta per part del públic. Al teatre principal, el dramaturg Rodrigo García ha exaurit les entrades, com també ho ha fet l'espectacle de Chalo Toloza Fernández, representat aquesta tarda a la sala Maria Plans l'escenògraf xilè ha presentat la seva tercera peça de la sèrie Pacífico, titulada Extraños Mares Arden. Es tracta d'un projecte escènic audiovisual viu que denuncia el capitalisme nord-americà i l'expoli de recursos naturals del desert d'Atacama. De L'obra és una coproducció pròpia d'un festival TNT que baixarà el taló aquest diumenge després d'oferir fins a 32 representacions escèniques. El festival TNT ha continuat aquest divendres amb noves creacions contemporànies per fer de Terrassa un territori més fèrtil a la cultura en el seu significat més ampli i ambiciós. De la programació d'avui destaca la proposta protagonitzada per Semolina Tomic, un espectacle de live art on l'experimentació ha estat el fet essencial, Societat Doctor Alonso ja ha presentat Anarqui, amb direcció de Sofia Asencio i una coreografia que experimenta entre l'ordre i el caos. En aquesta performance, el públic forma part i intervé en l'acció tot plegat per explorar la musicalitat del moviment a través del cos com a instrument. La companyia es torna a replantejar amb aquest espectacle el seu llenguatge artístic barrejant gèneres, formes escèniques i gent diferent. Així és com creen la seva pròpia manera d'evitar l'escenari amb cada nou plantejament artístic que porten a escena. També destaquem el collage construït per de la buena Companyia a la cúpula del teatre principal amb el seu espectacle a placer dos personatges a escena amb un trànsit entre allò teatral i allò performatiu. Una reflexió sobre el plaer i el contraplaer, a través de la ironia i l'humor. Un diàleg entre el cos i la paraula amb música i projeccions en directe. En definitiva, el plaer com a promotor de la satisfacció i el contraplaer com a resistència i com a generador de dependències. Coincidint amb la celebració del Festival TNT, la Sala Tigomigo del carrer del Viveret es posa aquests dies la mostra Estash, d'Helena Angrill. La fotògrafa garenca ens endinsa en el món màgic de la dansa. Es tracta d'una proposta que combina fotografia i gravat. L'autora fa un recull d'imatges de diferents espectacles, instantànies de dins i de fora l'escenari, Engrill reconeix que la feina dels actors, la seva capacitat de transformació i el patiment li fascinen. Amb aquestes imatges de l'exposició Estage a la sala a Tigomigo ens acomiadem. Moltes gràcies per la seva companyia, bon cap de setmana i fins dilluns.